tots i a totes. Encetem el cicle de traces literàries que organitza l'Ajuntament de Sarrià-Sant Gervasi i el tema que ens mou a trobar-nos aquí, en una llibreria, és el de veïnatge i relació que tenim les persones que estem aquí, que ara us aniré presentant, amb el barri de Sarrià. Jo personalment tinc una vinculació personal amb el barri perquè els meus avis i besavis tenien parades de mercat aquí a Sarrià i quan els anava molt bé en aquell temps van comprar com a inversió aquesta casa, que en principi va estar llogada, i l'any 2008 va quedar buida i jo vaig decidir passar de ser advocada, ser llibretera i integrar-me física, espiritualment, professionalment i tots els ments en aquest barri que tant ens ha donat com a veïnes i com a llibreteres. A la meva esquerra està l'Almudena Suárez, que m'he atreta per tot, que també té una vinculació especial, personal i professional amb el barri. Fa molts anys jo vaig conèixer l'Almudena perquè tenia un taller d'icones, unes icones molt maques, aquí davant, a Perra i Borra, i en aquesta relació també entre elles va sorgir una relació d'amistat, que una prova d'elles és que ella va ser la causant, la lianta i l'artífex que es fes una trobada d'il·lustradors al barri de Sarrià, i aquest va ser el primer cartell que em va fer, que és el totalment original, com podeu veure és un cartell molt maco. L'Almudena actualment no té taller, però continua fent moltes coses a nivell professional. Ella viu amb la seva família a 2 carrers més enllà de la llibreria i tenim una relació molt personal i molt propera perquè Gemma, vull un llibre, i sempre ens parlem molt. A la meva esquerra tenim la Roser, que la Roser té una vinculació molt personal i familiar també amb el barri. Ella va guanyar fa 3 o 4 anys un concurs de punts de llibre que també va organitzar l'Ajuntament de Sarrià-Sant Gervasi, que si no m'equivoco era el campanar de l'església, no? De Sarrià. Ella després ens dirà quina relació personal té en el barri. I una vegada presentades aquestes estupendes veïnes i il·lustradores, us passo la paraula. Doncs bé, jo fa 20 anys que vaig arribar a Sarrià. Vaig arribar perquè el meu marit, els seus avis, els seus besavis i els seus rebesavis ja vivien a Sarrià. I tenia molt clar que si algun dia vivien junts, el lloc estava decidit ja, però claríssim, que seria Sarrià. A més d'aquesta relació, jo tenia una vinculació amb el barri perquè vaig començar donant classes al Casal de Sarrià, el que és la Quinta Amèlia, d'iconografia. Va arribar un moment que em vaig plantejar poder muntar un taller per mi, on tingués el meu espai per poder treballar i continuar aquestes classes, i vaig venir a parar aquí, al carrer Ivorra, davant del Tomàs. I hem estat quasi 14 anys amb porta oberta i rebent veïns, participant en festa major. Després va arribar la Gemma participant en totes les històries que havia fet a la llibreria. Malauradament, la primera crisi econòmica va fer baixar persiana i ara continuo treballant perquè a més de les icones vaig començar a derivar cap a la il·lustració. Quan va néixer la meva filla, era una espinita que tenia i que tenia ganes de provar. Vaig començar a estudiar a l'Escola de la Dona i de moment ara continuo. Podem dir que és un taller, taula de menjador amb teletreball i família durant aquesta pandèmia estranya, però aquí estem i aquí continuem. I contenta perquè a més a la Roser la vaig conèixer a l'Escola de la Dona, o sigui que aquí estem relacionades per moltes bandes. Sí. Anava a dir el mateix, anava a enganxar-me dient a l'Escola de la Dona ens vam conèixer, l'Almudena i jo. I jo, la vinculació que tinc amb el barri, o sigui, jo he crescut al districte de Sarrià-Sant Gervasi i llavors ara no hi visc, però també vaig estar molts anys treballant molt a prop d'aquí, a Hort de la Vila. Llavors, sí, per exemple, quan vaig guanyar el concurs ja no hi treballava, però sí que era una vista que havia vist molt, m'havia fixat molt en qualsevol moment del dia en el campanar, no? I sí que és, no sé, sí que hi ha molta amistat amb la Gemma, per exemple. Sí, fins i tot hi ha coses que demano de vegades la punta recollida de coses que il·lustro i... Fem una Amazon de... Sí. I no sé... He fet també un pòster. Sí, és veritat? Sí. A l'Escola de les Valls, sí, és veritat. Sí.
Sí, perquè la trobada d'il·lustradors, a cada trobada, jo demano a un il·lustrador que tingui una vinculació a una llibreria que va fer un cartell, i com diu la Roser, va fer un cartell superbonic, perquè fa 3 o 4 anys que ja fem la trobada d'il·lustradors per motius d'espai, perquè hem crescut moltíssim, a la Casa Orlandai, i ella va fer un dibuix però preciosíssim de tot l'edifici, inclús vaig sortir jo. Dibuixada, sí. I la trobada d'il·lustradors és una cosa que omple molt a la llibreria perquè sentireu els nens a la llibreria. Perquè és una cosa que dona molta vidilla, perquè són 3 o 4 hores, no sé si ho recordeu, molt fantàstiques. Sí, que ho recordem. Perquè és com un mini Sant Jordi, tots els nens, o sigui, els adults, moltes famílies, els encanta veure com treballeu. I a vegades és necessari reivindicar una mica la vostra feina, perquè igual que els traductors que fa molts anys no sortien, ara tots els llibres surt l'autor, l'il·lustrador i el traductor i en un lloc d'honor, perquè un il·lustrador a vegades és més del 50% d'un llibre, perquè últimament hi ha edicions molt maques que si no fos per il·lustració, que el text també, que guanya moltíssim. I en el cas de l'Almudena, ella sempre té una sensibilitat especial, que aquí tenim els seus llibres, que si ella us vol ensenyar. Sí. Els 2 llibres presentats a la llibreria, com no podia ser d'una altra manera. Aquest va ser el primer, ja té uns anys, el va escriure la Núria Parera, i una mica crec que els 2 estan basats una mica en la història real de les dues. En aquest cas parla de la pèrdua, de la relació d'un avi amb la seva neta, un joc que tenen secret, que després passarà també amb la mare, i la veritat és que ens va costar una mica, perquè personalment ens vam vincular molt amb aquest llibre, però estem molt contentes del resultat que està tenint i que amb aquests temps de pandèmia i que hi ha molta gent que ha perdut éssers estimats i avis, ara estem tornant a les escoles a fer tallers i a parlar, i realment ha donat peu que els nens parlin molt sobre el dol o sobre la pèrdua. Perdona que t'interrompi, però en el cas d'aquestes dues il·lustradores, és que una il·lustradora és que es reconeix que realment és ella. I quan veus un llibre de la Roser, és la Roser la que és l'autora. I quan veus un llibre de l'Almudena, no és d'aquells dibuixos que es fan amb ordinador, que no, són la seva empremta personal. I aquest és l'altre, que el vam presentar just abans del confinament, pràcticament, i també és un llibre que li tinc molt carinyo. L'altre està fet en joventut, aquest el vaig publicar amb SD, i aquest és el primer que he publicat amb el text i la il·lustració, els 2 són meus, i estic molt contenta. Crec que també és sensible, parla de sentiments i parla d'una cosa tan bonica com és l'amor i l'amistat. Això és un tema molt interessant, en quin punt un il·lustrador es veu capaç d'introduir un text propi o agafar un altre, no? En el cas de la Roser, tu il·lustres molts clàssics, molts tradicionals. Sí, de fet, estava pensant que, en certa manera, no sé molt bé, però, en certa manera, del concurs aquell, del punt de llibre, jo vaig enviar el portfoli, entre altres, a Salvatella, no? I hi havia aquest punt. I just hi havia la Noemí Fernández, que havia començat a presentar uns llibres allà i que havia demanat, algú del curs, ella donava un curs d'escriptura, i algú havia portat els punts de llibre. Llavors li havia agradat i li havia dit, vull alguna cosa així. I va i el Salvatella... És que en aquesta vida tots són sinergies, és que és veritat. Jo crec que una cosa porta l'altra. I d'alguna manera, vam fer una col·laboració amb Salvatella, la Noemí i jo, i després ens va sortir amb Estrella Polar, que d'alguna manera ens van posar juntes una altra vegada. O sigui que no sé fins quin punt també ha sortit d'aquí. Sí, i ara amb Estrella Polar estem fent clàssics catalans. Molt bé, perquè tu et veus en cor algun moment d'escriure? M'agradaria molt, però sí. Però és molta més feina. Fa una certa por, no? També, perquè potser no és un terreny que... Jo crec que cal una mica de formació, també. O sigui, que és com... O sigui, per fer il·lustracions hem hagut de formar, hem hagut d'aprendre com s'estructura, i per escriure crec que també cal formar-te. Sí, el que passa que en el cas de l'Almudena, que és una cosa més personal, potser és un pèl més fàcil o no? Bueno, aquest, clar, va ser... I realment aquest llibre va néixer al moment en què tenia els 2 pares malalts.
i veure tota la seva trajectòria vital, el que s'havien estimat, que fins a l'últim moment van estar junts, això em va impactar i jo volia d'alguna manera que això es veiés en un llibre. Clar, això dir-li a algú que t'ho faci és pràcticament impossible. I pràcticament text i imatge van sortir alhora, perquè era una cosa que jo necessitava explicar. Potser ara inventar una història de zero, potser amb no tants sentiments, seria molt més difícil. Clar, en aquest cas sí que... Sí. Si és algú molt que surt de dintre, sí que crec que Sí, pots necessites, clar. Ara penso en el llibre Maria i jo, no sé si coneixeu. Sí. És la seva relació amb la seva filla autista, que havia donat un tom humorístic, que també el vam tenir a la meva llau, també el vam tenir aquí. És veritat. Que suposo que també per ell és com una mica catarsi, no? Poder parlar d'una cosa personal i donar-li forma en dibuix i en text. I potser amb aquest punt d'humor que una altra persona de fora no t'ho podria fer, però tu ho has viscut i com ho has viscut pots parlar d'això i pots parlar amb el carinyo i mostrant una realitat tal com és, no algú que tu hagi d'interpretar. De totes maneres, també és molt interessant poder treballar amb el text d'un altre, perquè això també és l'esforç de dir, bueno, ara vaig aportar jo alguna cosa amb aquesta veu que ja m'ha arribat. Sí, no, i de fet jo tinc la sort també que amb els escriptors amb els que he treballat moltes vegades hem pogut arribar a dir, doncs mira, tu escriu això i jo dibuixaré l'altre, o en aquesta pàgina... És que és bàsic, no? Sí, no sempre passa. No sempre passa i alguna vegada també m'he trobat textos preciosos que no conec l'autor i que m'hi he trobat bé. Jo si fos editor intentaria que us coneguéssiu, encara que fos a Hi distància. ha editors, hi ha editorials que no volen de cap manera que escriptor i il·lustradors coneguin. Els tenen totalment apartats. En canvi, no, hi ha... I clar, si a sobre, perquè arriba un moment que també vas coneixent més gent i si coneixes a l'escriptor, per molt que te'l vulguin deixar de banda, ja el coneixes i és difícil. Però sí que hi havia sentit editors que deien no, jo no vull que es coneguin de cap manera. Crec que és una aportació millor el fet de que vagi cadascú pel seu camí i que no hi hagin influències, que no sigui l'escriptor que digui m'agradaria que el protagonista fos així. Això depèn molt de la persona, no? I vosaltres el repte que us fessin, per exemple, il·lustrar un clàssic, per exemple, Dràcula o Alícia, què us semblaria? M'encantaria. Seguiríeu una mica el text o també inventaríeu? Jo crec que el primer seria mirar el que n'hi ha per no fer res igual del que n'hi ha i donar-li un tom diferent. Però, ostres, a mi Dràcula m'encantaria. I tu? Sí que m'hi però la feina seria la que fem sempre, agafar la història i anar-la seqüenciant en pàgines o fer el... Que ve a la memòria també la trobada il·lustradors nocturna, que també aquí em va liar aquí la col·lega, que vam fer una trobada il·lustradors nocturna d'adults i el tema era la foscor i va ser increïble. Va ser tan increïble que a més aquella nit va caure una tormenta espectacular. Jo semblava realment que els efectes estaven ja posats a posta. Va ser genial. La idea era agafar textos i fer parelles, no? Una persona, un actor i el mateix autor del 12 recitava un trosset del text i paral·lelament l'il·lustrador il·lustrava. Con esta senyora. Coses molt xules. Era d'Allan Poe, hi havia un text de la Mary... Sí, del Mary Shelley. Sí, i molts dels il·lustradors els tenim aquí també a l'exposició que fem ara. Que aquest any no hem pogut fer la trobada per temes evidents de com. A més va ser xulo perquè aquella trobada el dibuix era en directe. O sigui, es llegia en directe i es treballava en directe. I, uau, va ser un repte també. Bueno, és que una cosa que no és tan evident és que quan hi ha trobades d'aquestes també és molt divertit pels il·lustradors trobar-nos amb altres il·lustradors. I dir, doncs he vist això. Sí. I els mètodes que utilitzeu, tu quin mètode utilitzes? Jo sempre faig, o sigui, al final és aquarel·la, línia en tinta xina i color amb aquarel·la. Tot manual. Sí, ho faig... Bueno, escanejo i després puc fer retocs digitalment, també. Però, per exemple, sí, a vegades que faig coses digitals, però generalment faig aquarel·la i tinta xina. Tu també. Jo és llapis i guaix. I intento que sigui tot manual.
O sigui, no m'agrada. I de fet ara he fet un llibre que el problema ha sigut aquest, que hem hagut de fer retocs i la il·lustració no està feta per ser digital. I els retocs ha sigut una feinada complicada, perquè clar, no està pensat des de zero per fer un treball digital, que hi ha il·lustradors boníssims en digital, extraordinaris, però és una altra tècnica diferent. Sí, estic pensant en l'Albert Arrayàs, que estic mirant allà al Pirata de les Estrelles. Estrelles, que jo no hagués dit mai que ell dibuixava en digital. Sí, és digital però és amb llapis, no és com una espècie de llapis que dibuixes... Bueno, és que ara la tècnica, hi ha unes tabletes i unes eines que són extraordinàries, però ell dibuixa amb aquarel·la. Sí, jo l'he vist cartells, que també va fer el cartell de il·lustradors. Ara mateix també tenim el calendari que el venem... Igual que també serveix per fer propaganda, dels calendaris de la Roser. De la Roser. Sí, que tu també, si ens vols explicar... Clar, per exemple, si aquí digués, les lletres són digitals, o sigui, ho vaig fer amb tinta, vaig escanejar-ho, vaig passar-ho a blanc i no hagués pogut fer això amb guaix, aquestes línies. No? Vull dir que, o les estrelletes crec que sí, Però estàs inspirat en barris de Barcelona? Això sí, bueno, aquest any, com que ara estic vivint a Horta, és el campanar d'Horta. Molt bé. I la biblioteca d'Horta. Altres anys havia fet el campanar de Sarrià, pot ser? No, havia fet bastant Menorca. Menorca. Sí, és veritat. I l'any passat va ser com una vista amb l'activitat, era molt barcelonina. Podia haver estat perfectament des de Sarrià. De fet, em vaig inspirar bastant en casa dels meus amics. Amb la vista que és Home, t'haig de dir que aquest any em sembla que tots hem dibuixat molta terrassa, molta teulada, molta finestra, perquè, clar, el temps que ens ha tocat, doncs era poder, si tenies un espai on poder sortir i mirar, acabaves treballant. De fet, hi ha un veí, el Lluís Savilló, que és també fotògraf de tots els eventos, col·laborador, i és veí, o sigui, viu davant de casa meva. Clar, durant tot el confinament, dissabtes i diumenges, hem fet quasi aperitius entre finestres i he sortit amb mogollon de fotos que he anat fent de tots els veïns, que després van a penjant i feia molta il·lusió. Sí, crec que és un barri molt receptiu a la il·lustració, ho valoren moltíssim. Sí. Tant els llibres infantils com la quantitat de llibres d'adults que hi ha il·lustrats. Ara mateix estic veient l'Anna Frank, el Paco Roca... Inclús la biografia del silenci de Pablo Dors, que és un llibre que convida a la meditació, però que ara l'han fet il·lustrat. No sé fins a quin punt penseu que la il·lustració s'està excedint ja en el seu mercat o ja té el lloc que es mereix? Jo crec que no. O sigui, la idea de que el llibre il·lustrat és un llibre infantil, jo crec que ara ja està clar que no, està superat. I inclús diria, fer un llibre infantil ben escrit i ben il·lustrat és una feina tan important o més que fer un llibre d'adult. Llavors, jo crec que els llibres sí, es poden il·lustrar, es pot fer una novel·la gràfica, es pot traspassar amb imatges molts textos. No tots, potser, clar, hi ha algun tipus de novel·la que costaria més veure-la amb il·lustració, però jo crec que és interessant. Inclús tens un apartat de poesia i ara hi ha poemes il·lustrats ja no només infantils, que estàvem acostumats als refranys, o jo tenia de petita d'aquests de poemes que anaven dibuixat al cantó perquè potser la poesia era més difícil per explicar a un nen, però ara hi ha uns llibres il·lustrats de poemes d'adult que són una meravella, i sempre que hi hagi aquest equilibri, que la il·lustració aporti alguna cosa al llibre, és interessant. Per repetir el mateix potser sí que no val la pena. I tu has il·lustrat alguna cosa adult o la teva línia és infantil? A veure, per exemple, els calendaris me'ls compra gent adulta, independentment de si tenen o no nens. He fet alguna cosa més juvenil, per exemple, amb Bromera o amb Elgar he fet algun llibre que és més per nens una mica més grans. En vaig fer un molt bonic, que jo crec que és bastant per adults, que és El refugio de los versos, que són poemes que representa que fa un nen refugiat, i llavors aquell a mi és un tema que m'agrada molt i llavors vaig disfrutar-lo moltíssim. Vas fer postals també? He fet, clar, perquè jo sempre faig una felicitació de Nadal, moltes vegades faig temàtica refugiat, sí. I aquest és bastant adult, de fet conec adults que m'han dit que els han regalat, no?
Però sí que sempre tinc una mica el problema de dir, em dedico a fer il·lustracions, moltes vegades dic il·lustracions per llibres infantils, però penso, no és molt... Per exemple, de vegades he fet invitacions a casaments o coses que no és públic infantil. Clar, perquè pel moment que estem, els il·lustradors heu de fer moltes més coses, no? Sí, clar. A més dels llibres, per poder viure, pagar la factura de la llum i aquestes coses mundanes. Vas inventant. Clar. I clar, feu postals, calendaris... que també no hem tret aquí, la Jane Austen, sí, la Lorena ha fet unes... Presenta-ho tu, que és el teu fill. Sí, jo soc una enamorada de Jane Austen, de fet un dels llibres que volia recomanar, però ja l'he tret perquè no pot ser, el Moderna i Jane Austen ja separem-nos una mica. Ho has fet, ho has acabat fent. Sí, ja, no pot ser. I vaig fer un petit llibret sense imatges, és una cosa feta a mà, editada a mà, amb acabats a mà, que jo li dic col·lectiu Jane Austen, i és com una col·lecció de personatges de Jane Austen. Amb la particularitat que són animals. Sí, són animals i cada animal representa un element que considero que és el més destacat del caràcter d'aquell personatge. I té una sorpresa, perquè quan ho muntes per la part de darrere hi ha una imatge d'una casa en flames, perquè considero que Jane Austen no és tan bona nena, ni tan... Les seves novel·les són tan novel·la rosa i d'amor com sembla. És que se'n van un malament, no? Sí, jo crec que darrere hi ha una crítica forta i a vegades hi ha unes passions... incontrolades. Controlades perquè la societat obligava a controlar, però que són molt interessants. I jo llegeixo i els rellegeixo una altra vegada i llavors m'agrada anar gratant a veure que si a sota pot haver-hi... Inclús ara n'hi ha versions molt heavies de zombis, d'avui barreges, hi ha gent que li ha donat la volta totalment a Jane Austen, hi ha novel·la gràfica, però el que deies abans, ha sortit de tot. Aquí també vam muntar una activitat que va tenir molt èxit, que va ser un té Jane Austen, i vam tenir com 40 persones aquí prenent un té a l'anglesa, sí, van posar tovalles, tasses, va ser genial, que va venir Gent Díaz, sí, la Gent Díaz, i ara quedarem fatal perquè no me'n recordo qui va ser. I un altre periodista, sí. Eren 3 persones que parlaven de Jane Austen, com havia... Fans i detractors, vull dir, aquí hi havia de tot, gent que ni de broma, però van venir igual. Però hi havia molta gent jove, que li agrada Jane Austen, sí. Jo crec que la Gemma tremola quan entro ja per la llibreria. Sí, però com sap que diria que sí, doncs mira, sí. Sí, però ell ja, quan acaba la trobada d'il·lustradors, quina feinada l'any que ve. És que és molta feinada. I al cap d'uns mesos diu, ja tenim data per l'any que ve. A veure. Sí, bueno, per l'any que ve ja és difícil, però ja teníem per aquesta, sí, per setembre. L'any que ve la farem. Sí. I hem de tornar a fer la nocturna, però la nocturna té molt ganxo, a més, amb música en directe, va ser que la Casa Orlandai, que també és que no hem parlat, però és un centre cívic que sempre col·labora amb nosaltres i sempre ens deixa els espais. L'última trobada va ser un taller superxulo. Vam explicar que la vam presentar el Batufet i el gegant del Pi amb la Noemí. Llavors la Noemí ja tenim... El va explicar? Sí. A més ho tenim superben calibrat aquest, perquè ella explica el conte i amb els 2 contes i en aquell temps a mi em dona temps a fer un dibuix amb els 2 personatges. I no és una mica impressionant dibuixar en directe? Per exemple, clar, jo per fer un dibuix m'estic moltes hores. Llavors, en aquest cas, ja l'hem fet moltes vegades, aquest número. Hi ha un dibuix que em funciona, que ja me'l sé, no me l'he de pensar. I ara, quan anem presentant els nous, el que passa és que el nou que hem presentat ha estat més online i poc... Llavors, no sé com ho farem, haurem de muntar altres dibuixos. Online també està donant moltes opcions. Sí, permet anar a més llocs dels que... Heu fet presentacions online de llibres? Sí, vam fer contacontes online durant el confinament amb la Noemí. Jo l'altre dia vaig fer un taller amb una escola i un dels nens estava confinats, amb el qual cap problema. Vam girar l'ordinador i va seguir la classe, li vam posar el micro, va fer preguntes, s'ho va passar pipa. Amb l'avantatge que estava ella, la mare i el germà petit, perquè com que estaven tots confinats, doncs fantàstic. I després va portar el gat i tot. Va ser xulo, perquè clar, dius, ostres, han fet una activitat, jo no puc anar. Té la part positiva de tot això, arriba més gent. L'altre dia nosaltres vam fer un club de lectura, que el fem online també, amb un autor, amb el Kaji Fatide de Suècia. I clar, jo mai havia pensat que em podia connectar via Zoom amb un autor de Suècia. I va anar molt bé, i també arribes a més gent.
Però bueno, jo sóc més de... Home, i vas fer la xerrada aquella amb la Marianne Dubuc a sí, Canadà. és veritat, és veritat. Des de Canadà, sí, va ser genial. Sí, és veritat, sí, increïble aquella dona, sí. Que bueno, que aprofitant que estem en una llibreria podríem també recomanar llibres. Sí, jo tinc un d'elles. Doncs mira, si vols jo us començo. Jo aquest llibre, L'ocell, el lleó i l'ocell, de Marianne Dubuc, que està publicat per Tramuntana, és un àlbum maquíssim que parla de la història d'un lleó i un ocell, que té un text molt delicat, unes imatges fantàstiques i que tant pot ser per un nen com per un adult. Vull dir que això ho regales a Sant Jordi una persona. És fons d'armari, és fons d'armari. És fons d'armari, exacte. Després en tinc aquest, Los Distintos, que està escrit per Mònica Montañés i il·lustrat per Eva Sánchez, que també la coneixem. Que la tenim aquí, també. Que la tenim aquí, i editat per Icaré. És un llibre molt bonic que parla de la guerra civil, de la gent que va perdre la guerra, dels que van haver de marxar, de l'exili i dels que dintre de la seva terra es trobaven diferents i els miraven diferents. Amb la veu dels nens. Clar. I és amb la veu d'aquests nens com van veient aquesta injustícia de que acabes marxant i abandonant el teu país perquè mai et consideraran... D'allà. Has perdut, amb la qual cosa és molt interessant. Després tinc aquest, que es diu La maleta, de Babulinka. Aquest el va escriure la Núria Parera, que és la que amb la que vaig fer el meu primer llibre, i les il·lustracions són de Maria Hergueta. Aquest també parla de moure's, del trasllat, d'anar d'una banda a l'altra, i tota la història l'explica una maleta. Una maleta des del moment en què la regalen a una persona, va canviant de mà, va passant d'un lloc a l'altre, i a través d'això anem descobrint diferents moments de la història. I aquest sí que per gent jove, per nens petits acompanyats, també és molt interessant perquè dona peu a parlar de camps de refugiats, també d'exili, hi ha històries d'amor, ja explica una mica com es vivia a les colònies, tèxtil, vull dir, es pot parlar de moltíssimes coses, és molt maco. I si vols, explica tu els infantils i després ja parlarem d'algun més adult. Jo una cosa que ara estava pensant, com que hem dit lo de les presentacions online i tot això, durant el confinament es va presentar el llibre dels errors i de fet, per mi va ser un avantatge molt gran que, o sigui, a mi m'agrada moltíssim Gianni Rodari, jo tinc molta relació amb el que és parla italiana i llavors ja el coneixia i llavors quan vaig veure que aquest es traduïa i es feien diverses presentacions que es feien paral·lelament en diversos llocs del món. Llavors va ser això que vaig dir, doncs mira, no hagués pogut moure'm, però i llavors estic allà treballant, no? Anaven explicant-me, de tant en tant mirava, no? I llavors era una lectura de... No, parlaven, explicaven el llibre i com l'havien traduït i com havien decidit això, l'altre, o quines... I llavors, per mi va ser un avantatge molt gran, això de l'online, perquè em sembla que vaig anar com a 3 presentacions amb l'online. És molt fàcil, clar. Clar. Jo l'havia llegit ja en italià i trobo que està molt ben fet, està molt ben traduït, com que hi ha coses gramaticals, era difícil de traduir, i és molt maco. I després, no sé, passo, per no sé quant temps tindré, una cosa que no he dit, jo també em considero deixeble de la Cristina Los Santos, això sempre... Llavors, també la Seta, que tu també la coneixes molt bé, també forma part de l'equip de... Que és veïna de Sarrià, és veritat. I llavors, el llibre de la Nina l'he vist també créixer d'alguna manera i és molt bonic, parla d'un gos... Que és seu? Que és el seu gos. I com veu el món dins de la família on està. Cada dia de trobar il·lustradors la va portar i la Nina assellava els llibres amb la foto. Sí. I no sé, tinc tants que no sé... El de Llibertat és molt maco, del Jordi Vila. Mira, doncs passem així una mica... Si vols parlar-ne tu també. És un llibre molt simbòlic que va tenir molta importància. És que és un llibre que pots utilitzar en diferents moments. Ell li agrada molt parlar d'aquest llibre en el moment que van haver els presos polítics, per motius evidents,
Però de fet està basat en un poema, aquest llibre. I el Jordi Vila també m'agrada molt que el tinguem present aquí en esperit, perquè des del moment 1, l'any 2008, no ha fallat ni una trobada d'il·lustradors, sempre. De fet, també crec que és veí, eh? És veí de Sarrià, més a Sant Gervasi, no? Sí. I també tenim el Quico. Quico Rovira. Sí, que també té dibuixos penjats per allà. Sí, que també ha fet moltes coses. Ha vingut aquí a la llibreria també, amb escoles, a parlar del seu ofici. De fet, jo l'última vegada que vaig estar, crec que una presentació aquí era d'ell, el de Lecciones de Seducció, no? Sí, és veritat, d'adult, veus? Sí, un llibre d'adult. Sí, Lecciones de Seducció, un libro para él, un libro para ella. Un libro para ella. Que es girava, sí. I no sé... També tens un clàssic per aquí baix. Tinc un Hotel Bruixot, perquè jo també tinc... O sigui, sí, el Picanyol... Bueno, que el vam tenir aquí a l'any 2008. És veritat. Sí, va venir, que està molt gran. Va venir molta gent perquè hi era. Sí, jo el Picanyol, quan encara no em dedicava a la il·lustració del tot, vaig anar a parlar-hi, li vaig portar els meus dibuixos. Que bé! Sí, vaig anar a mullar. I llavors ens va quedar amistat, i llavors quan l'he vist també he pensat que l'hem de... És entranyable. Sí, és el que diuen Bodena. A mi em va fer gràcia perquè venia molta gent de 40 i 50 anys amb els nens, que els nens no sabien ni qui era el Picanyol, però clar, era la seva infantesa, no? I jo recordo l'any que va venir la Roser Capdevila, la Roser Capdevila també és veïna, les memòries, i... Va ser molt maca la Roser, em vaig emocionar i semblava una grup i es pot fer una foto? Sí, jo també vaig fer una foto, sí. Fantàstica. Sí, fantàstic. Sí, perquè quasi no s'hi veu, està gran, però està... I va estar, tota la trobada, fins que ja va arribar, que va ser la filla que li va dir, va, marxem, que no pot ser. No sé si fa un parell d'anys, d'això ja. Sí. A més ja portava perquè dic, no, si no ni l'he comprat aquí, ja l'havia comprat a la Gemma, va ser el meu regal de Nadal i el porto perquè me'l signi. I el tinc, que també el recomano, si no l'heu llegit, com es diu, Memòries d'una nena que volia dibuixar. Sí, la nena que volia dibuixar. La nena que volia dibuixar, i és fantàstic. És la seva vida. Molt bé. Sí. Que per cert, passa Horta. Passa Horta. Ai, aquesta Roser i l'Horta. No, però viu a Sant Gervasi, la Roser Capdevila. També, abans has parlat del de Maria i jo he pensat immediatament en el de Malco i Papà, que no sé, no l'he vist, però segur que el tens per aquí, que també és molt... Sí, és que trobo que les coses, el que ha dit l'Almudena abans, les coses dures de la vida, recolzades en una il·lustració sempre, no? A mi ara el que... I també m'agrada és el fet que les escoles, a part que tenen les biblioteques, comencen a tenir molts llibres a les aules. Jo quan era petita hi havia el llibre de text. Sí, jo tampoc. No hi havia res més. Tenim una edat, també? Sí, tenim una edat. No mirem, però tenim una edat. I jo dibuixava el llibre. És meravellós. Jo he trobat llibres de BUP, perquè clar, jo vaig fer BUP dibuixats. Imagina't. Sí. Jo, els llibres d'història m'encantava dibuixar els personatges amb tots els vestits que portaven a cada època. Ja sortia la vocació. Sí. Ara els miro i penso, mare meva, quin horror. I a vegades dibuixava els de les amigues, per dir, ai, que mono t'ha quedat, dona'm que te'l faig. Sí, dibuixava i llegia per sota el pupitre. Jo també. I vosaltres l'assignatura de dibuix m'ha fet pensar? No, jo mai he estat brillant a l'assignatura de dibuix. I de fet vaig estudiar, jo vaig estudiar arquitectura i sempre explico que totes les assignatures de dibuix les vaig repetir. Jo vaig estudiar dibuix tècnic. Jo també, dibuix tècnic, no havia manera... No havia fet mai un examen de recuperació, és que no sabia ni... estava... Jo, amb el rotring de 1.5, era horrorós, era un patiment. I a tirar línies, però nosaltres vam tirar línies. Era un patiment, sí. Però sí que, per exemple, la gent de classe deia la Roser dibuixa bé, no? Però jo no recordo guanyar grans... Jo que sé, que triessin el meu dibuix com a dibuix seleccionat. Però tu has acabat arquitectura? Sí, arquitectura. És increïble, m'acabo de... Tu ho sabies? Clar, nosaltres ens hem conegut ja dintre de la il·lustració. Clar, jo soc advocat, també, o sigui, és que... De fet, quan treballava a Art de la Vila, treballava en un despatx d'arquitectura. Que fort, no? Quin canvi la vida. Ja. A mucho mejor, no? Sí. No, però no ho explico gaire perquè si no la gent et deia com, clar, com que hi ha tanta crisi, i no era això, jo estava treballant... La gent també fa unes deduccions que... Sí. I llavors no ho explico perquè si no, és com, fas això perquè no t'ha sortit l'altre, no, faig això perquè m'agrada. Exacte, però és el que volia. O sigui, estava estudiant arquitectura i deien, a tu què t'agrada la construcció? No sé què, jo deia, jo vull dibuixar llibres per nens. A mi també m'agradaria parlar d'aquest que ha quedat aquí amagat del blanc blau. Sí, el blanc blau. Ai, sí? Sí, perquè la Vera Asensio també té... Sí, és molt A més, també va venir a presentar-lo aquí, va ser molt... Té una vinculació especial amb la llibreria perquè
el vam convidar a trobar il·lustradors i el dia que vam fer el trobar il·lustradors arribaven llibres que no l'havia ni vist. I la primera vegada que va veure l'àlbum va ser a la llibreria. I la història és molt maca i també és basada en hechos reals, perquè ell va viatjar a Nova York i al tercer o quart dia es va lesionar el peu i es va quedar com, no sé si va dir 3 o 4 dies més, allà sense poder fer el turista ni res. I es va quedar al Hyde Park observant tota la gent que havia pel parc i li va sortir aquesta preciositat, que si no s'hagués trencat el peu no haguéssim tingut aquesta... I l'Albert també és una persona supermaca, entranyable, tenim el seu quadre original aquí, no sé, jo és que crec que els il·lustradors sou uns certs especials, la veritat, no, però hem creat vincles perquè el que deia la Roser amb la Cristina Los Santos, jo vaig també anar a casa seva i amb aquest tens un vincle o amb l'Ignasi o amb la Rebeca, gent que t'ha donat classe però que després te'ls trobes en una fira o te'ls trobes en una trobada o vas a que et signin el seu llibre i, ostres, ja... Són molt propers. Sí, i quan ja comences a xerrar i ja passes ja a un punt més personal, ostres, és fantàstic, jo he fet moltíssims Bueno, i que és generós també, perquè qui et diu, mira, prova això que no t'ha sortit bé, t'està preparant perquè en realitat entres al seu terreny. Sí. Jo crec que això no es dona amb els escriptors. Pocs escriptors, bueno, i tampoc no estic ficada al mundillo, però diuen, no, és que aquesta novel·la vaig per aquí, vaig per allà, és un món més individual, no? Que nosaltres hem compartit tot. I jo, per exemple, amb l'Eva, no fa gaire, al confinament, la vaig trucar a veure com estava, al final vam estar 1 hora per telèfon i vam passar de tot, i jo he provat això, ostres, jo no ho havia provat mai, amb aquest paper, i és fantàstic, igual que ara amb la Roser m'ha fet moltíssima il·lusió, perquè ara feia temps que no ens veiem, amb la Laura Borràs, vull dir, que no és la consellera. Exacte, l'altra Laura Borràs. Sí. Amb la Maria Palet. La Maria Palet, fem moltes coses, la Maria, sí. La Maria, el que comentàvem abans amb la Roser, també, calendaris, bosses, és que, clar, és que s'ha d'utilitzar. No, hi ha gent que saps que t'atrau, o que tenim certa atracció perquè tenim una sensibilitat que hi ha gent que potser no... Hi ha gent que fa la seva feina i ja... Però és veritat que quan dibuixes, per mi, per exemple, jo al principi dibuixava, però era algo privat i ensenyava a la família i la gent sabia que dibuixava, però no... Llavors, per exemple, vaig començar a fer-me un blog i em sentia com molt exposada al món, perquè és el teu... I llavors sí que mostres el teu món i és molt... O sigui, t'hi has de ficar, o sigui, jo per exemple no m'agrada gens fer un dibuix que no me'l senti, que no m'agradi, no? O que el faci per tràmit. I després hi ha una cosa molt graciosa que m'ha passat, que gent que ha vist els dibuixos diu, com per exemple una amiga em va dir, el meu marit em diu que amb la Roser me vindria, perquè per els dibuixos... Sí, pel tipus, no? Sí, com entres bastant en el món. Clar, és personal. A mi em va passar, jo tinc un cosí que viu a Astúries, que és periodista i escriu poemes, però escriu una poesia molt maca, ha guanyat premis, fa molts anys que hi escriu i ara, que ja és més gran, ja d'adult, ha publicat un parell o 3 de llibres. Quan va publicar el primer, ho va enviar a la família i va enviar als meus pares, però a mi em va fer molta il·lusió anar a una llibreria i comprar-lo. I el vaig comprar, i el vaig trucar per telèfon i vaig dir, el dia que, quan ens veiem, per circumstàncies fa temps que no ens veiem, me'l signaràs. I quan el vaig començar a llegir, ostres, em va fer, no vergonya, era com el coneixo, és el meu cosí i m'està desvetllant uns sentiments i unes intimitats tan fortes. Hi havia moments que tancava el llibre perquè era allò, ostres, potser millor que no hagués conegut la persona que m'està parlant. Perquè, clar, jo coneixo coses de la seva vida, coneixo coses i uau! Sí, suposo que amb els dibuixos passa igual, al moment que els treus i després et posen cara i veuen el teu dibuix i veuen el teu llibre i has de començar a explicar no, perquè clar, això és un fet real. La teva filla surt amb els teus llibres. La meva filla surt, sí, amb alguns llibres, per això tots crec que ho fem. Tu surts amb els teus dibuixos? Jo no surto, no, jo crec que no surto. Sí que hi ha un personatge que la Cristina diu que és el meu alter ego, que és la nena aquella africana amb les trenetes. Ah, sí? Però no sóc jo, òbviament. Però té alguna cosa, Roser. Té alguna cosa. Algo deu tenir, és un, no sé, m'entra fàcilment els dibuixos. I després hi ha el gat de les veïnes, quan vivia a Sabadell tenia unes veïnes
que tenien un gat i venia a picar-me a la finestra. Llavors van entrant, i ara ja entra tots els dibuixos pràcticament. És que és el món que tens al voltant, és molt difícil. A més em diuen, no, perquè tu dibuixes un gat, dic, no, dibuixo el gat. Aquest gat que té nom. Després hi ha un altre tipus de dibuix, que és aquest aquest és molt bonic. Capgirat, que no és ben bé il·lustració, perquè aquesta noia és pintora. Diu que no és il·lustradora, és pintora. I els quadres existeixen de veritat, i aquest llibre és espectacular, el de Capgirat. És de l'editorial Mindy Books, que és una editorial nova, que ja coneixeu la Cristina. Sí. I jo també vull reivindicar aquests llibres que són més que il·lustració, no? Què penseu? Perquè són obres d'art, o sigui, aquesta dona li veus els quadres en directe i són espectaculars, no? Bueno, és que no sé molt ben la línia entre il·lustració i quadre. Això m'ho heu de dir vosaltres, que sou les especialistes. Bueno, jo crec... A veure, és que clar, és una imatge, sí, explica, sí, i quina és la línia que separa una il·lustració que vegis emmarcada d'un quadre? De vegades la tècnica, la mida, i és que... Sí, jo tinc el mateix dubte. És molt complicat. A veure, sí, que una obra d'art la tindràs emmarcada i penjada, i una il·lustració serà, o sigui, el seu fi és que sigui publicable, que entri en un àlbum, que estigui... Perquè a vegades hi ha llibres que no tenen text, vull dir, no cal el fet de que... Però sí que hi ha un fil argumental. Ara, si tu entres en una habitació i veus un quadre i al cantó veus una il·lustració emmarcada, què diries que és art i què no és? Les dues coses. No ho sé. No, el que sí que té la il·lustració és que narra alguna... t'està explicant alguna cosa. Jo crec que algú abstracte no seria un... Bueno, no ho sé, potser sí, perquè en realitat sí. Després recordo, hi ha el llibre aquell dels colors, que s'explica la història, que és un quadrat groc i un quadrat blau, que són dues famílies que estan separades, i perquè cadascú són quadradets de diferents colors i no fan vida junts, però un dia van al parc i els nens juguen i es barregen i surt un quadrat verd, i és com... I clar, és totalment abstracte, però està explicant una història increïble, el qual... En la línia que diu la Roser, una llibretera un dia em va dir: un llibre il·lustrat és aquell que podries explicar per la ràdio, sense que el veiessin. Llavors això és... No, al contrari, no ho podries explicar per la ràdio. Sí, però l'altre dia... Per exemple, n'hi ha un que a mi m'agrada molt, de la Jutta Bauer, el meu avi, no? Sí. I llavors, jo vaig anar, fa molts anys vaig anar a una presentació que feia aquí a Barcelona, a l'Escola de la Dona, crec que... Sí, també amb el Selma i l'Àngel de l'avi. Sí, i llavors ella explicava que no es podia, o sigui, el text diu, l'avi diu, jo era molt valent, no sé què, vaig construir-me una casa, i el dibuix vas veient que sempre hi ha un àngel que el va traient dels problemes. O sigui, un sense l'altre no... Si només llegeixes el text, només... Tens raó, tu, és un llibre que no podries explicar per la ràdio, necessitaries el suport. Però l'altre dia, en canvi, al fòrum de l'àlbum il·lustrat vam fer una xerrada precisament sobre això, i deien si la narració oral d'un àlbum era correcta o calia ensenyar la imatge. Hi ha alguns que consideren que sí, a mi em costaria. Jo crec que ha d'anar relacionat, i potser aquesta sí que és la diferència, que és el que deies tu abans, Roser, és la narració. Clar, una il·lustració suelta sí, pot explicar, però necessitarà la d'abans i necessitarà la de després. Potser és aquesta la diferència que podríem veure amb un quadre, que tot ella explica un tema, cosa que en la il·lustració necessitarà alguna davant i darrere. Tot i que ella expliqui, clar, és que és molt difícil. Sí. És molt difícil. Doncs veïnes de Sarrià, ens hem enrotllat molt perquè s'està acabant el temps, perquè parlaríem i parlaríem. A mi m'agradaria acabar, donar-vos les gràcies a les dues, perquè la veritat ha sigut un plaer. També recomanar un últim llibre de Calandraca, que és sobre les llibreries, evidentment, que és l'evolució de les llibreries durant moltes èpoques històriques. És un llibre sense paraules, que és el que dèiem, que si un llibre pot estar sense paraules, i a través del temps i de la il·lustració podem veure la història d'un país, des dels nazis, Bueno, a mi m'encanta. I sempre la llibreria estava allí, no?, en tota la... Nada d'això. No sé si voleu dir alguna cosa abans d'acabar. Jo, que compreu llibres i els compreu a la llibreria. Això és bàsic, important. I regaleu àlbum il·lustrat. Sí, que darrere d'un llibre hi ha moltíssima gent i que us necessitem.
No, i que podeu passar estones fantàstiques mirant-los i llegint. Sí. Que no cal tenir un nen per entrar a una llibreria i Sí. comprar un àlbum, que pot entrar un adult perfectament i dir, és per mi. I ho diuen, I ho diuen, I tant. Sí. I tant. Aquí al barri hi ha dos. Sí. Dos amigues veïnes que sí, són sí. unes fans absolutes de l'àlbum il·lustrat, sí. Ingrid i Angelines, si Sí. esteu escoltant, Sí. i elles Sí. no s'amaguen, són per elles, punto. Sí, tant. Clar que sí. Doncs moltíssimes gràcies. Fins aviat. Fins aviat. Adéu. Bueno.